la idea de l'autor d'aquest llibre és començar a aprendre i a treure una mica moltes pors, no? Del passat i veure el futur d'una altra manera, no? Perquè també hi ha la idea de que també escrivint tu també pots intentar modificar la teva conducta o la teva manera de veure el món, no? I de canviar-lo lentament, no? Amb això jo crec que estic content i ho he aconseguit, no? És a dir, tu pots amb un paper escriure unes coses, creure-te-les i llavors assumir aquestes paraules i poder-les canviar, no? Poder-te canviar tu mateix. I això és molt important. I llavors, no sé, ja... El títol com el llibre, els dies a les mans. Bueno, ja ho diu, no? Ho diu moltes coses, no? Els dies a les mans. Bueno, veure el temps a les mans. Veure el temps a les mans, se't pot caure, pots agafar, se't pots llançar. Veure, bueno, tu mateix pots dominar el teu temps. I això és molt important. I també les mans, també una part molt important, no? Del cos, no? Les mans. Potser per mi és el més important. Igual, sí, depèn. Que ets de Sant Sadurní? Sí, bueno, vaig néixer a Vilafranca, però sí, de Sant Sadurní. Sí. Llegireu?